Bé, com a resposta a aquesta moció, primer explicar-vos que les diferents motivacions que vam tenir per instal·lar aquests fitons. Un d'ells és que el paviment de la plaça estava aixecat completament i trencat a causa de l'accés dels cotxes que entraven a l'interior de la plaça. És un espai públic on hi viu gent d'edat avançada i nens i, per tant, s'ha donat prioritat a que aquestes persones puguin gaudir d'aquest espai sense que l'accés dels cotxes comporti un perill. És una zona que a més s'havia convertit en un pàrquing nocturn. Per tant, la col·locació d'aquests fitons és, primer, una garantia per la seguretat del veïnat, evitar els desperfectes que ocasionen els vehicles i evitar, lògicament, que la plaça sigui un aparcament. Puntualitzar certes coses que surten a la moció, en el context de la moció, on hi diu la clau per a retirar els fitons es troba en possessió únicament de la policia local. No és cert. Les claus la policia local la té lògicament. La segona clau que es va entregar va ser una veïna que necessita transport sanitari molt sovint. Els bombers tenen clau i el SEM, el sistema d'emergències mèdiques, té 4 claus, una per unitat d'ambulància, les 4 que tenim destinades aquí. Per tant, entenc que no hi ha cap impediment perquè els serveis d'emergència puguin accedir a l'interior de la plaça i, vistes les instàncies presentades i la visita de l'àmbit de participació i barris de l'Ajuntament, al veïnat, creiem que s'han de mantenir els fitons per garantir la seguretat i tranquil·litat de les persones que hi viuen. Per tal de minimitzar l'impacte que ocasionen aquests fitons, a part del veïnat, s'està estudiant l'habilitació de crear una zona de càrrega i descàrrega veïnal amb temps limitat, de 15-20 minuts, s'ha de veure. No sé si es pot estipular amb rellotges perquè no hi hagin aquests problemes de que puguin entrar a la plaça per descarregar la compra o certes coses, o inclús el votar, que s'ha parlat del votar. Es pot col·locar aquest espai allà, s'està estudiant, per tant estaria just allà al cantó, i també s'està estudiant donar una nova visió a la plaça amb la col·laboració veïnal. Per tant, aquest equip de govern vota en contra de la moció. Per part de la CUP, Roser.